A continuació, en nom del grup parlamentari del Partit Popular de Catalunya, té la paraula l'il·lustre senyor Santi Rodríguez. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats. Reprenem, d'alguna manera, en el debat d'aquesta moció una mica el debat que teníem en l'anterior moció, així ho hem sentit de la darrera intervenció del senyor Pere Aragonès. I, en tot cas, després li contestaré perquè tenia previst referir-me una vegada més a la compatibilitat dels drets a l'habitatge i el dret a la propietat. Però ara sí, referint-nos a aquesta moció en concret, jo crec que hi havia alguns aspectes que valia la pena posar en evidència en aquesta intervenció. Una primera, recollint una sensació que tenia un diputat que fa una estona que en relació amb aquesta moció em feia un comentari. I crec que ve a cuento perquè, com vostès han repetit amb reiteració una referència a la llei òmnibus, llei que per cert encara no ha entrat en aquest Parlament, hi havia un diputat que em deia: escolta'm, aquesta és una moció òmnibus, perquè agafa un abast extraordinàriament ample. Però jo, més enllà que abasti un marc ample, jo el que diria és que aquesta moció el que pretén té una clara, evidentment, té una clara intencionalitat política. Però aquesta clara intencionalitat política passa perquè la cambra validi les polítiques d'habitatge fetes per l'anterior govern, d'un costat, per un altre costat donar un suport més o menys implícit a la llei de l'habitatge. No sé si es tracta d'un suport pòstum o no. Nosaltres creiem que hauria de ser gairebé un suport pòstum a la llei de l'habitatge que vostès van impulsar en aquesta cambra. I, finalment, que els grups d'aquesta cambra compartim un pacte que alguns grups parlamentaris no vam subscriure perquè no compartim. Per tant, jo crec que amb aquest posicionament inicial jo crec que es deixa entreveure que el nostre posicionament no serà exactament favorable globalment en aquesta moció, tot i que advertim que no optarem per una posició global a la moció, sinó que ens definirem respecte a cadascun dels punts que planteja la mateixa, però sí que no volem caure en aquest parany de dir: escolti'm, doncs miri, nosaltres ens pleguem a que l'anterior govern va fer una bona política d'habitatge i, a més donem suport a un pacte en el qual nosaltres en el seu moment no hi vam donar suport perquè consideràvem que no hi havia totes les eines adequades i, per tant, i tampoc a la llei, precisament per el que deia el senyor Aragonès, i el dret a la propietat i la diferent concepció que segurament tenim uns i altres al respecte d'aquest dret. Per tant, nosaltres no avalarem aquestes polítiques. Donarem recolzament també en la línia del que hem fet amb la moció presentada per Esquerra Republicana, donarem recolzament a la presentació del Pla Territorial Sectorial, segurament amb modificacions també, com dèiem abans. Donarem recolzament al projecte aquest de l'ofideute, de l'assessorament amb les negociacions amb les entitats bancàries o amb els ciutadans que requereixin negociar crèdits hipotecaris. Donarem suport a la inspecció tècnica, a la promoció de la inspecció tècnica dels edificis o també a la resolució de la problemàtica dels increments patrimonials en la tributació en l'IRPF en el cas que s'hagi produït dació. En canvi, ens abstindrem en aquells punts que demana mantenir les polítiques d'acord amb la llei. Insisteixo, el nostre desacord amb la llei ens impedeix dir que podem estar d'acord amb aquelles polítiques que establia la llei. En la convocatòria de la comissió de seguiment, ja li he explicat per què nosaltres no hem recolzat el pacte per l'habitatge. En reforçar el pla d'ajut a la rehabilitació. Per què? Doncs perquè no s'havia fet tampoc abans i els pressupostos en aquest moment són els que són. No vol dir que estiguem en contra de la rehabilitació, estem absolutament d'acord i convençuts que la rehabilitació és una sortida important al sector de la construcció, no per cobrir absolutament el forat que hi ha en aquest moment, però sí per intentar revifar aquest sector. I ens abstindrem també al manteniment de les oficines locals de l'habitatge, molt senzill, perquè hem escoltat, hem sentit
i hem d'alguna manera patit les queixes dels intermediaris privats en el sentit, sí, clar, sí, perquè al final els que generen ocupació no són les oficines locals d'habitatge, sinó que són els intermediaris privats, són els que generen ocupació, senyor Milà i senyor Herrera, encara que vostès creguin que no. I, per tant, ens abstindrem en aquest punt, no? En canvi, ens posicionarem en contra en el fet de mantenir i ampliar les prestacions d'ajuts. No perquè no vulguem ajuts, que sí que els volem, però volem que siguin precisament eficaços. Ho deia fa un moment la senyora Carmen de Rivera. Que rebi aquests ajuts qui necessàriament els hagi de rebre, perquè no siguin de forma permanent, sinó que siguin canviants en funció de que canviïn les circumstàncies familiars de les persones que rebin aquests ajuts. I a nosaltres no ens sap greu que s'hagi d'exigir uns anys mínims de residència a Catalunya per rebre aquests ajuts. Votarem també en contra a la presentació del projecte de llei de dació, perquè ja n'hem parlat en d'altres ocasions i està en debat en el Congrés o en estudi en el Govern de l'Estat. I finalment, per dir-li al senyor Aragonès, escolti, miri, no sé si les línies entre dretes i esquerres estan difuminades, però sí que li asseguro que el concepte que tenim del dret de la propietat al Partit Popular és absolutament diferent del que tenen les esquerres d'aquest Parlament. I finalment, he dit en la moció anterior, en un entorn socioeconòmic i polític canviant, i reitero, i accentuo, en un entorn polític canviant, calen polítiques canviants. Comencin a acceptar que les majories en aquest Parlament han canviat. Gràcies, senyora presidenta, senyores i senyors diputats.